Avui, a la tercera fase, anem a meditar i anem a indagar en la identitat de les persones valencianes. És per això que estem ací, a Ca Fuster, a la casa d'un dels escriptors suecans més importants i que ha parlat, evidentment, en el seu llibre Nosaltres els valencians i en infinitat d'articles en diferents publicacions, ha parlat sobre la identitat dels valencians i de les valencianes. És per això que l'equip de producció de la tercera fase, un equip que per cert vull felicitar personalment, ha aconseguit fer un encontre, ha aconseguit ressuscitar a l'escriptor Joan Fuster i anem a tindre-lo així, davant de nosaltres, en les càmeres de Sueca Televisió en primícia, al nostre escriptor sueca. Anem a ressuscitar-lo, anem a fer un encontre en la tercera fase. Així que, per favor, que aparega Joan Fuster. No eres Joan Fuster, hem tingut una errada, es veu que producció no, ja sabia jo que no me portarien a Fuster. No, jo sóc Déu Totpoderós dels valencians. Jaume primer. Disculpeu a tots els telespectadors i les telespectadores perquè havia demanat a producció que me portaren a Joan Fuster per a parlar sobre la identitat del nostre poble, però bé, ha vingut Déu Totpoderós, no? Com ell s'anomena, el Déu Totpoderós dels valencians. I de les valencianes. També, molt bé. Pues, moltes gràcies per acudir a este programa. Per a nosaltres és un orgull i és un honor intentar estar a l'alçada de les circumstàncies, perquè no tots els dies és entrevista a un monarca. A lleugera. Que... Bé, m'agradaria... Tinc tantes qüestions que fer-li... I ara que el tinc davant... Pregunta. No sabria per on començar. No sabria si començar per la meva llengua, per l'himne, per la bandera, per les senyes d'identitat del poble valencià. Comencem per la bandera. Ahir vostè té una bandera. El penó. Eixa és la bandera de tots els valencians? Això és la bandera de la Corona d'Aragó, de tots els territoris ocupats i conquerits per Jaume I i les seues tropes. Però Jaume I... A qui volia més, a Aragó o a València? A València. Ho sabia, vale. Això no eixirà en el programa, no intentarem que no... Més que res perquè Sueca Televisió en internet es pot veure per tot el territori nacional. Sé que no es molesta ningú, però València és València. València, home, València tira molt. I comencem, si vol, parlant un poquet de... N'hi ha un moment característic dels valencians i en tots els actes, en la majoria dels actes, sobretot en les falles, es representa, no, sona aquest himne. L'himne de la... es diu comunitat, es diu país, es diu territori. Territori queda molt guai dir-ho, no? Sí, ara li diuen terreta. La terreta. La terreta està també molt bé. Què fou primer, la música o la lletra? Home, la música, clar. Vostè quan va entrar a la ciutat de València, sonar l'himne? No, nosaltres portàvem xirimiters i coses d'estes, no portàvem bandes de música. Sonaven tabals? Clar. A la seva entrada a la ciutat? Tambors, xirimites, tot això. Què es va trobar vostè quan va entrar en València? Què es va trobar? Quin poble es va trobar? Així no hi havia poble. Així tot eren... musulmans. Àrabs. Àrabs, exactament. Molt bé. I què feren? Quan vostè arriba ací, clar, ells tenien uns costums, eren un poble, i què feren? Els terminareu? Home, evidentment, nosaltres som cristians. Aleshores, els farem fora tots. Farem les coses com Déu mana. Clar, com Déu mana. Molt bé. Com està escrit. Com està escrit. Però els convidareu a que es quedaren? Sí, o simplement dir... Els vam obligar, voluntàriament, a reconvertir-se al cristianisme. Molt bé. Els que estaven d'acord es quedaran així i els que no...
Bé, escoltem de fons un poquet una aula que ha vingut a visitar a Joan Fuster. No està un poquet dolgut amb els suecans, de no haver construït un museu Jaume I? Perquè vostè va vindre així, va visitar tota la comarca de la Ribera, de l'Horta Sud, de l'Horta Nord, ho va visitar tot o es queda en València i va enviar emissaris? No, ho vaig visitar tot el que vaig poder. I quan arriba als camps d'arròs, en quina època va ser? Estava regat ja? Ja havia passat la sega de l'arròs? Estava verd l'arròs. Estava verd l'arròs? Estava verd, encara no estava maurant. Sí? I ja havien fet la solta d'aigua, esclar, evidentment, si estava verd. Clar. Eixa pregunta... Ja, perdona, és que jo sé, quan està verd és perquè està regat. Clar. No? Clar, entonces, la solta d'aigua ja... I era l'època, segurament seria l'època eixa en la que apareixen totes les randelles, no? Juliol, sí, estava ple de mosquits, estava minat de mosquits. Vostè venia en el cavall... No hi havia tigres, perquè no hi havia aleshores mosquits tigres, però... Vostè arribava en el cavall i era tot un tac, i el casc, i aquest casc estaria ple de... Això ho havia de netejar de randelles tots, totes les dies. Allà en Catalunya n'hi ha randelles també, és una aua... No, és una... La randella és autòctona d'ací del Mediterrani. Del Mediterrani, de tot el Mediterrani. Correcte. És altra cosa que ens uneix, no? Sí. Molt bé, molt bé. Bé, estem desvariant un poquet en les randelles, disculpe, és que estic nerviós, de veure que... Estic nerviós. Se me'n vas. Sí, no tots els dies parlen un monarca damunt, també porta vostè espardenyes sí. Adidas. És que a la vora del riu he perdut les espardenyes i he passat pel Decathlon i n'he comprat unes. Ah, molt bé. Però allà, vostè està en el cel, vostè ve del cel? Sí, clar. Ve del cel i en el seu moment, en el moment de la transició del cel a la terra, ha perdut les espardenyes. Clar. I ha anat al Decathlon. Ha anat al Decathlon i n'ha comprat unes. A més, si en Actual Esport o en Carpio podia haver comprat també, no? Anar a una franquícia d'aquestes tan... Té raó. Vale, gràcies. La nostra llengua. Parlem de la llengua, val? Ve així a València i està ple d'àrabs. D'àrabs. En la seva llengua. Es parlava àrab, correcte. Evidentment. Què fou el primer que va instaurar així? El català o el valencià? A veure, jo parlava francès, val? Perquè jo soc de Montpeller. Ui. Aleshores, quan jo vaig arribar així, quan van fer fora els musulmans, els àrabs, repoblàrem les terres. El meu exèrcit hi havia catalans, hi havia aragonesos, hi havia francesos, i van conquerir això i vam anar repoblant, donant territoris a gent i pagesos d'allà, sí, del nord, que vinguin cap al sud del país. Aragonesos, francesos, catalans, gent del nord d'Itàlia... Jo portava a l'exèrcit moltíssima gent. I com feien per entendre's? Quina llengua empraven per entendre's? Principalment el català. Principalment el català. I és que a mi m'han dit que és molt difícil entendre's entre la gent, no ho sé. Ve molta gent així i diu, a mi, por favor, háblame en castellano, que no te entiendo. Segur que passes de conquerir una terra. Així en sueca teniu el famós, la mostra de mim, que no parlen i s'entén tot. Parlar amb vostè, fer-li una entrevista, com valida per al C2? Clar, avui sí, abans no, però avui com valida. Una horeta conversant amb vostè, com valida, no? Menys, inclús pots anar ahir al xocolatero, el compres un bollet de xocolata i igual tens un títol de valencià. Estan que en regalen, no? Clar, estan donats, van donats. I per a vostè... Per a vostè, l'impulsor de la nostra llengua, sí... En tant que em va costar. No pensa que està degradant-se la seva creació? Degradant-se no, està encarregant-se-la. Ai, mare de Déu, mare de Déu. Espera que Van a per ella. Espera que aquesta entrevista no li arribi al president de la Generalitat. No agrada, no s'agrada. O que li arribi al president, no? Un poquet, perquè... Tant de bo. Per què no intenta concertar una entrevista amb el president de la Generalitat per a parlar de la temàtica? Perquè no sé per què ells odien els valencians. Ni idea. Bueno, ells diuen que estimen els valencians, però vostè què pensa? Vostè que ho veu des d'altra dimensió? Tu saps que estimen estos? La butxaca. I prou. Però això entre tu i jo.
Celebració del 9 d'octubre a Sueca. Val? Què se celebra a Sueca el dia 9 d'octubre? El 9 d'octubre se celebra la, la conquesta de, per part de les tropes de Jaume I del Regne de València. Molt bé. I així a Sueca és una... Jo crec que és un poquet complicat seguir la celebració perquè eixen de la plaça de l'Ajuntament. Això és, ahir estem tots d'acord, no? Correcte. I de la plaça de l'Ajuntament cap on anem? A Ca Fuster, sí. A Ca Fuster, molt bé. I què passa si a Ca Fuster? Diguem que és una manera de homenatgear a Joan Fuster i així què passa? Això és com una mostra de... És una mostra de reconeixement cap a una persona que ha fet molt per les senyes d'identitat del poble valencià. Molt bé. I no té un poquet d'enveja? Aquí? A vostè, perquè vostè jo crec que és el que primer que va impulsar el valencià, sí, a Sueca. No creu que vostè li lleva protagonisme? Possiblement, però no m'importa. Vostè és prou modest, no? Sí. És un sant. Som Sant Jaume. Sant Jaume primer. Qui vol més a Fuster, a Sueca? Quina agrupació política o associació vol més a Fuster? Vostè que ho veu des de dalt? Home, està clar, les esquerres són més fusterianes que les dretes. Sí? Clar. I no n'hi ha ningú de dretes que siga pro Fuster? Sí, però tenen por de reconèixer. Ja. I pro Jaume primer? Pro Jaume primer són tots, sí? Val? Són tots. Vostè és com vostè és com un monarca, no? Vostè integra, engloba a tots els pensars, no? És, diguem, l'enllaç, no? La bisagra. Encara que avui dir que eres monarca, igual hi ha gent que és republicana i no estarien a favor de Jaume primer, però bé, se ho han tingut que tragar. Però vostè ha viscut bé, no? I com està en la mort? Com està? Està millor que bé, en vida? Bé, molt bé. Allà dalt es viu bé? Sí. O és molt bé, allà dalt? Ningú ha tornat, eh? Ningú ha tornat, eh? Ningú ha tornat. Bé, allà dalt. Entre 1995 i 2015 ha retornat amb força al País Valencià. Bé, estem així a Ca Fuster. Què ha llegit el Correu Llengua, enguany? El manifest? Sí, no sé, no es diu el Correu Llengua, si vaig? Sí, sí, és el manifest del Correu Llengua, sí. D'Acció Cultural. L'ha llegit un xicot de Sueca. Un xicot de Sueca. La seva particular demostració de força... Un actoret. Un actoret, segurament. Sempre busquen algun... Algun flipaillo, no? Té una semblança, vostè? Sí, té una ressemblança, sí. Bé, doncs, eixim del Correu Llengua, eixim de Ca Fuster, cap a on anaren? Anaren cap a Bernat i Baldoví, que està en el passeig de l'estació, i després al Mestre Serrano. Que anaven tots a una veu? O algú se queda... Anaven tots, però no tots a una veu, saps? Ja. Alguns anaven, altres no volien anar i tampoc... Sí. Vull dir... Altres feien acte de presència, sí, però... Altres feien com que anaven, però no anaven. Que passa ràpid. Que passa ràpid. Perquè qui és més... Aquesta pregunta sí que la tenia jo. Qui és més valencià? El Mestre Serrano, Joan Fuster, Bernat o Baldoví? Mira, el Mestre Serrano on va néixer? A Sueca. A Sueca. Joan Fuster on va néixer? A Sueca. A Sueca. Bernat on va néixer? A Sueca. I Baldoví on va néixer? Crec que també a Sueca. Baldoví. Sí, del Baldo de tota la vida. Clar, doncs els quatre són valencians. Cadascú a la seva manera. Respectable. Es nota que vostè que és monarca i que és... Vostè representa la pau entre clar. Tots els valencians i també les valencianes. Clar, clar. Mentre tots paguen setmanalment o mensualment els impostos, tots amics. Perfecte, perfecte. I així la divinitat, la clar. Monarquia viure bé, evidentment, com Déu mana. Tot Déu mana. Passem del passeig de l'estació i cap a on anem? I tornarem així a la plaça de l'Ajuntament a fer sí. Una lectura, una... com es diu, un... Un manifest? Sí, llegirem un manifest, una lloança a Joan Fuster. Hola. Una lloança a Joan Fuster per el seu treball en defensa de la llengua dels valencians. Anareu al monument? Clar, clar, així.
En el monument, primer el monument. Sí, el monument. El monument, molt bé. I molt bé. Després baixarem el penó de la conquesta per... Sí. Bé, anem a fer una pausa. Passeu, passeu. Anem a fer una pausa perquè està passant un institut. Passeu. Està passant un institut. Estem així parlant amb Jaume I, no patiu. Esteu portant-se bé? Sí. Molt bé, eh? No sé el que pareix, eh? Estan portant-se bé? Vinga, t'ho veuria molt bé. Com has fet una entrevista al Conqueridor, a Jaume. Buenas, home. Estem així... Estem parlant dels valencians i valencianes i això. Molt bé. I dilluns que veixirà, eh? Ja ho veurem. Molt bé, adeu. Adeu. Bé, tantes escoles que... Podem passar per ací, han passat de sueca. Veus? Mira que venen d'Almussafes, de l'Aquas, d'Alzira... De sueca tenen que ser. Me queda una pregunta. Que crec que englobaria un poquet i que crec que voldríem que vostè fora sencer i contestara a totes les persones valencianes que sí. Poden estar en aquests moments veient, disfrutant o patint l'entrevista. Per a vostè, qui són més valencians? És de Castelló? És d'Alacant? O és de València? Agafa el seu temps per a meditar aquesta pregunta. Bona pregunta. Bona. Gràcies. Mira, ser valencià no és ser d'Alacant, de Castelló, ni de València. Disculpe, vaig a picar-li un poquet de musiqueta mística, perquè sí. Crec que va ser una resposta molt, molt apoteòsica. A veure com... Comencem de nou, vaig a ficar la música. Ja? Com vulgui. Vale, mira. Ser valencià no és ni ser d'Alacant, ni ser de Castelló, ni ser de València. Ser valencià és estimar el teu territori, siga el que siga, és estimar la teua llengua, única i irrepetible, i és estimar el teu entorn, la teua natura, la teua... no ho sé... La teua manera de ser. La teua manera de ser. Molt bonic. Acaba de fer una conclusió, a mode de conclusió, acaba de fer una conclusió molt bonica, molt bonica. De veritat, jo crec que és una bona manera de finalitzar aquesta entrevista, tot agraint-li la seva predisposició a aparèixer així davant de les càmeres de Telesueca. Podríem dir que Sueca Televisió ha tingut una exclusiva, una primícia? Per descomptat. T'he pensat anar a més televisions? Mira, jo ja fa molts anys que no sé per què 9 d'octubre vinc a passar. Sí. Però quan és habitual que vaig a platós de televisió? O no, no, farem? No, per a res, teniu l'exclusiva totalment. Bueno, això és el que em volia... La exclusiva. És que per una cosa que suecans pues, podem fardar en Sueca Televisió... De poder comptar amb Jaume Primer. Clar, pues de veritat, excel·lentíssim Jaume Primer, molt agraït per la seua vinguda de la divinitat a la Terra, i gràcies per les seues paraules, jo crec que espere que als televidents s'hagi servit de molta ajuda i es faci reflexionar sobre la seva identitat com a valencians i com a valencianes. Molt bé. I jo per acabar només diria una cosa a tots els valencians i les valencianes. Si vol aprofitar, ahí té la seva càmera. Aprofite. A tots els valencians i les valencianes. En contra dels atacs al nostre poble, a la nostra llengua, jo ara sí que dic valencians en peu al seu cent.